Aquesta setmana hem fet cuida, i després hem passat a Facebook i hem fet aquests tres robots, que un d'aquests és aquest, que va el braç, que té un imant això perquè, sí. Perquè l'imant d'aquí s'enganxa aquí amb això. Amb això. I després s'ha pogut moure, i deixar-lo. Bueno, i per deixar i després pujar-lo i moure per on vulguis. Toma. Treu-li. Vamos. Aquesta setmana hem fet robots de Lego Cuido amb l'iPad. Sí? No. Ya. Molt bé. On arriba? Com podeu veure, té dos motors per moure les rodes i així poder tirar. Té una catapulta que s'acciona mitjançant un motor d'aquí i després amb la força de les gomes s'eleva. I això és el cervell, que és qui diu bàsicament les ordres del que fa. I això serveix bàsicament per agafar la pilota i posar-la aquí sobre. Vale, transmet el moviment. Sí. Aquí hi ha el programa perquè funcioni. Aquest primer bloc serveix simplement pels controls, per moure endavant, enrere i girar, a dreta i esquerra. I aquest serveix per accionar la catapulta amb els dos botons del mando. Vale. Ens fa una demo? Ah, però... I ara com xupa les pilotes? Baixeu la catapulta, ara. Ara sí. Vale. Hem fet aquest robot i té el cervell que està aquí, els motors que estan aquí, la bateria que està darrere i uns engranatges per fer funcionar les rodes. I dos imants. Està programat per anar fins a l'imant, agafar-lo i tornar fins a tocar la paret. Té dos imants i funciona amb engranatges, bateries, cervell i motors. Ara faran que aquest robot vagi i agafi aquest imant i que torni. Una vegada que torna i toca la paret, ja se torna. Vale, va. 3, 2, 1, ja. No.
aquesta setmana que he estat aquí a Robòtica, he fet un suport en disseny 3D per una joiera realitat virtual. Bé, ara no carga, però es pot veure aquí, es pot veure aquí el suport i, bueno, vaig agafar un disseny que ja estava creat per una altra persona i després vaig acabar de realitzar en aquest programa. I també he fet algun par de personatges del Minecraft, que m'agrada molt. I bueno, m'ho he passat molt bé. Vale. I aquest aquí? Què són les? Bueno, també és el mateix, personatges, skins. I ja està, tot l'altre ho he fet a casa. Bé, jo he fet un Fórmula 1. Ha estat el meu primer va ser el segon meu disseny, però ho vaig fer seguint com un tutorial al YouTube. Sobretot he utilitzat molt els cubos i els cilindres, no sé què. Però també he utilitzat, per exemple, el paraboloide aquest, per fer la part de darrere de Fórmula 1 o la part de, o també molta part de davant. Les rodes, bàsicament, estan fetes amb els cilindres, amb els màxims cantons i el màxim així de que no tingui cantó. I els colors també estan molt ben encertats. I aquí, doncs, veig que les rodes, que en lloc de ser un, doncs, són quatre, i així sí que hi ha més realista. Vale. I com has fet això? Utilitzant diversos blocs aquí. Utilitzant sobretot els blocs que hi haurà un altre bloc de la Lleida per tenir les formes que hi ha de l'Ella. També la part d'aquest. Què fer? Les jugades que va sobre que hem de fer moure el personatge perquè arribi a la bandera i passi de nivell. I també hem estat fent un procés de programació que ha tractat entre calcular el moviment, que es tracta de que el personatge cada cop que toquem la tecla vagi fent de 5 en 5. I després el flip, que és d'aquest d'aquí, que el que vol dir és que pugui no només el personatge està així com està allà i estigui sempre Vale, i això de saber ser velocitat, què és? Aquest de fer és per fer que quan apretes les tecles es mou i es falti.